Nou projecte, nova etapa, a Cullera. Comença la ruta dels esmorzars en Cullera. 7 locals que visitarem, 7 esmorzars. Cullera, la ciutat de muntanya, riu i mar. Un pla de tramusses, ensalada i nuvolet. Porta'ns la beguda que ens estem morint de set. Truita de creïlles, xipirons i una brascada. Fes-me un almoçar, fes càrrega de sobrassada. Bueno, estem en el restaurant La Pizarrita, un lloc en què tots els anys intentem crear un bocadillo nou per a que la gent no s'avorrisca, una mescla de sabors per a tots els gustos, en alguns dolços, en alguns salats. Tenim molta qualitat, tenim molta varietat i a part tenim els bocadillos clàssics per a la gent no li agrada variar tant. Està compost de bacon, crujient, ceba caramelitzada, ou i salsa chimichurri. Bueno, tenim per així el primer plateret, ¿vale? Junt a l'ensalada. I mireu quin espectacle, les mandonguilles d'abaetxo, rebosades, que no les he vist mai tan finetes, eh? I mireu l'abaetxer també, el rebossat que té, que pareix que està... En un poquet d'allioli. Un poquet, Vaig a partir d'això. Estan boníssimes, De vida pròpia. Se va cremar. 3, 2, 1. Té un empanat molt bo, Mireu. Mira, un chimichurri que és supertípic d'ací de la Pizarrita. En una salsa secreta. Secreta. Ingredients secrets. Quins ingredients portarà la salsa? No podem dir. Jo ho sé, però no podem. Mireu les hueves quina pinta tenen per així. Són supertípiques també de la Pizarrita. És que ahí, és que està clar, si estic menjant-me tot el rato, Què ha passat, Arnau? pues ha tirat el got. Perquè Joder. jo estic menjant-me i per allò deixar les coses... De quanta cervesa ja ha begut? Bueno, anem a tastar l'estrepa, que porta formatge de cabra, bacon, pechugueta i maionesa. Anem a veure com està. I un poc d'ou, no? Aquests ingredients per ahir. Déu meu, quina barbaritat, El pa supercruixent és un entrepà contundent, ¿vale? O sea, este no te lo haces para analizar después, perquè si no... Agafes més energia. Mireu, però així tenim el de hueves de sèpia, que jo estava tota la nit pensant en aquest entrepà. No me vaig a dir que no. Perquè algun dia me n'ha vingut així jo a fer-me. Fusoletes efectes. Que és que no fa ni tan car. Arnau, tu no eres de Polinyà, ¿no? Si alguna xicona de Cullera vol enganxar-lo perquè pueda vindre més a la Pizarrita, Hueves de sepia. on deixem el número d'Arnau per allò? Molt bones, la veritat. El què? Les hueves o les xiques de Cullera? Les hueves. Xiques de Cullera, no sé. Pelai. La salseta molt bona, Quins ingredients porta la salsa chimichurri? Porta ingredients oli i una salseta especial. Bueno, primer esmorzar així en Cullera i deixem les expectatives superaltes. Molt bo, Les mandonguilles d'abaetxo i l'abaetxo rebotat, molt recomanable. El chimichurri. I les hueves. No hem aconseguit treure el secret del chimichurri, però quin secret hem tret, finalment, no? El del quemaet. I la camarera que li anem a presentar a Arnau. La camarera. Pero por favor, se seguimos en el próximo capítulo. En Cullera. ¡Ya!